dia 30 ven el primer bombardeig de la Bisbal i descarreguen totes les bombes a sobre la vaca morta. Amb la mala llet que hi havia una dona allà a la vinya de vaca morta, se refugia a la barraca i és la primera víctima de bombardeig que hi ha aquí a la Bisbal. El segon bombardeig van bombardejar tot el que era la Terrera. L'urbanització La Terrera, Puig de Sant Ramon, tot allò van bombardejar-ho pensant-se que allà hi havia soldats amagats allà sota. Ara tornaran a venir, guapo. S'havien bombardejat i van tornar a venir. Abans del bombardeig hi havia tal quantitat de gent aquí a la Bisbal que era pitjor que un dia de festa major. Bombardegen. I a més les maletes els tenien apilades i la gent es refugiava sota les voltes i com va començar a bombardejar, en 5 minuts no va quedar ni gent ni maletes, deia el pare. I que la mare me va agafar de la basseta i me va portar amb un sotaescala. La higueta queda totalment matxacada, la majoria de les cases totes són runes, l'estació del tren petit queda enrunada. I l'estació de la Bisbal va baixar tota, va quedar tota engronada, que jo m'hi trobava precisament.